avui en dia no sé si existeix el concepte de dona. És un espectacle de creació a partir de la pel·lícula Les verges suïcides de Sofia Coppola, de la pel·lícula i del guió cinematogràfic. És la història de 5 germanes que se suïciden col·lectivament i està narrada per 5 veïns nois que les miren. Llavors el que fem nosaltres amb aquesta proposta és agafar aquesta història i explicar-la no amb 5 narradors, no amb aquests 5 narradors, sinó amb 5 noies adolescents. Mai arribarem a saber com eren les germanes, sinó que ens hem hagut d'inventar una mica com creiem que podien ser. No deixen de ser elles les que observen el món des del seu punt de vista i nosaltres no acabem sent res més que aquesta configuració de la seva pròpia projecció dels adults. Una cosa molt bonica que ha fet l'Alícia amb la Leo, la voluntat d'apropar-nos súper a elles, que elles són la veu de la història. Parlem amb la veu d'aquestes 5 germanes. Pensem que són unes ties enigmàtiques, misterioses. Perquè no se'ls va donar l'oportunitat de ser elles mateixes. Un entorn com superconservador, supertancat.